El 1955 Lleó Sagarra va obrir el número 77 de la Ronda Sant Pau, l'Òptica Sagarra. 8 anys més tard, el seu fill inaugurava un segon local al barri de Sant Antoni, al carrer Viladomat. Avui, 60 anys després, és el Jordi, el net, qui segueix el negoci familiar, però ho fa en un nou espai. El Jordi va veure en el canvi de local una oportunitat d'or per modernitzar el comerç i obrir-se a nous públics, un canvi que suposava un gran repte. Mantenir la idiosincràsia i les virtuts que té el comerç de proximitat i posar-te al món, cosa que és molt difícil, molt més difícil del que sembla, i ho han aconseguit. Segueix venint la gent de sempre, que s'hi troben bé, i hem aconseguit doncs, que gent que no era client doncs, venen, bé perquè ens coneixen per internet o bé perquè ens han dit parlar per nosaltres, venen aquí i bueno, pensem que tothom s'hi troba molt a gust. El resultat és aquest establiment del carrer Tamarit, ambientat al mercat de Sant Antoni i molt vinculat al barri, però molt més gran i modern, on s'ha donat resposta a noves necessitats. Una d'elles és la perfecta adaptació als clients amb discapacitat, el que li ha valgut el Premi a l'Accessibilitat en el Comerç en la darrera edició dels Premis Barcelona, la millor botiga del món. Els guardons són un reconeixement de l'Ajuntament al comerç de barri, un element clau de la ciutat. El model del comerç de proximitat, del comerç de barri, és quelcom que està molt inculcat en la ciutat de Barcelona, ciutat mediterrània, i precisament aquesta és l'aposta que s'ha fet. Dels diferents formats que pot tenir el món del comerç, centrar-nos sobretot en el comerç de proximitat, en el comerç de barri. Així també s'ha doncs, pogut mostrar i desenvolupar, ja no només amb el pla de comerç de la ciutat de Barcelona, sinó amb els plans de comerç que hem treballat conjuntament en tots els districtes. Òptica Sagarra és l'exemple del comerç de barri que troba la manera d'adaptar-se a les noves demandes de mercat i seguir endavant en un entorn difícil i canviant. El futur d'Òptica Sagarra. La gent d'aquí 60 anys i d'aquí 100 anys seguiran portant alguna mena de correcció visual, sigui ulleres, lents de contacte, pantalles digitalitzades a dintre dels ulls, i algú les haurà de fer. I bueno, esperem que sigui un Sagarra qui els hi faci.